Un any més a Sant Josep celebrem el Dia del Turista, aquí a la plaça de Sant Josep. Nosaltres ho fèiem en dissabte perquè pensàvem que és la manera que la gent del poble pugui interactuar en el mateix temps amb els turistes i interrelacionar-se entre ells i d'alguna manera fer sentir el turista que és part de la població. D'altra banda, també un any més hem tornat a exposar els productes típics, la degustació de productes típics, hem tornat a exposar la documentació, els folletons, el que és la promoció de Sant Josep. Com a novetat, un guany, hi va haver una primera idea que era dur un tractor des que estaven fent servir ara per recollir les sales a Salines i amb aquesta idea doncs, vàrem trobar aquestes vagonetes de l'antic tren que estan reconstruïdes i vàrem pensar que era la imatge perfecta per d'alguna manera traslladar a la gent de que aquí hi havia una indústria abans del turisme que era la que ens permetia viure i que una vegada que ha arribat el turisme aquí s'ha deixat una mica de banda però que era i d'aquesta manera juntàvem les dues principals indústries de Sitges, que era la sal i el turisme, a la vegada que fèiem un petit souvenir perquè la gent se l'endugués de record.